Hola, què tal? Com estan? Tornem de nou al programa l'entrevista a obrir pàgina electoral quan estem a 35 dies de les eleccions autonòmiques i municipals. Avui volem conèixer nous projectes. En este cas, rebem a estos estudis a una persona ja coneguda d'esta casa, però que arriba, en este cas, en un nou, mai millor dit, projecte, en Projecte Gandia. Josep Arandete, benvingut. Com sempre, un plaer estar amb tots vosaltres i amb els oients. Candidat i deixe a l'alcaldia de Gandia per aquest Projecte Gandia, aquest nou partit que han format. Per què Projecte Gandia? Perquè teníem unes inquietuds que vam intentar desenvolupar en compromís durant molt de temps i s'ha comprovat que no podia ser i per això ens hem decidit a construir esta plataforma, una plataforma de gent de molt tipus, molt transversal, molt de Gandia, que representa una altra manera de fer la política, una altra manera en la qual les persones o tenim ja una trajectòria contrastada o, evidentment, no tenen aquesta ambició de viure de la política. I penso que això, com més va, més distingirà els partits els uns dels altres, els que professionalitzen la política i els que són un canal perquè la ciutadania més activa d'una ciutat puga ajudar a construir la ciutat amable, la ciutat que necessitem, en una part només de la seva vida, i la resta seguir la seva trajectòria professional. Ara entrarem en matèria de tota la gent que conforma aquesta llista, però vaig a... El principal baluart de Projecte Gandia és que és una formació que no depèn ni de cap partit a nivell nacional ni de cap partit autonòmic, sinó, com vostè diuen, defen única i exclusivament els interessos de Gandia perquè és d'ací, és des de casa soles. I tots els que conformen la llista i els que donen suport són lliures. I això és molt important. Lliures de què? Lliures de les jerarquies, lliures dels aparells i dels despatxos que decideixen aspectes que no tenen res a veure amb el que necessita la ciutat. I en això som... No estem desconnectats, sinó que el que són un lligam també per aconseguir tot el que necessita Gandia, però sense dependre de decisions externes a la nostra ciutat, sinó més arreplegant aquest sentir, arreplegant les necessitats dels tots els sectors, escoltant, caminant amb els ciutadans i les ciutadanes de Gandia i tots els sectors productius per aconseguir anar millorant aquesta ciutat, que s'han fet moltes coses durant el govern del Serpis, però evidentment cal seguir ahir i impedint que interessos externs puguen decidir el que li convé a Gandia. En este cas, sense desmereixer a totes les persones que l'acompanyen en aquesta candidatura, el principal baluart, el principal artífex de que vostès encapçalin aquest projecte és la regidora, l'exregidora Laura Morant i defensora de Beniopo. Efectivament, Laura, hem estat ahir tant en el projecte anterior en què hem coincidit, jo vaig estar quan va ser secretària local de Compromís en la seua executiva, i després sempre hem tingut una complicitat especial perquè entenem la política de la mateixa manera. I això fa que ens hem convençut, no?, de participar en este projecte, i la veritat estic molt, molt content. Ho parlàvem ahir en una reunió que van tindre sessions fotogràfiques, reunió de treball, un dinar, que l'ambient que es respira era un ambient molt, molt fresc, molt de gent que il·lusionada, però que va en la cara per davant, que no té interessos estranys i dona gust fer una campanya. La veritat és que em sap mal que només hi hagi 35 dies, no? 30 i poc dies per arribar a les eleccions, però bé, la veritat és que estem molt contents i en les... Ara quan parlem de la llista, les persones que han donat ixe pas, que com he dit adés, són persones lliures que han decidit apostar per aquesta altra manera de fer política, ens donaven, quan xerràvem
per a proposar-los anar en la llista, evidentment, un és una injecció d'energia i de bones vibracions, que la veritat és que eixíem amb moltes més forces després de cada entrevista, tant els que ens han dit que sí com els que han preferit estar un poc en la rereguarda, però també donant suport al projecte. Pues bueno, ja que parla de la llista, hem vist cares conegudes, ja hem dit Laura Morant, hem dit també Joan Francesc Peris, líder d'Esvers, Pilar Reina en els primers d'aixòs jocs, un equip de cares conegudes en els primers jocs i després que aglutina molta gent jove i molta diversitat de tots els barris de la ciutat. Efectivament. Molta gent jove, 12 persones menors de 30 anys. Per a nosaltres això és importantíssim, perquè això no és un projecte d'unes eleccions. És un projecte a mitjà i a llarg termini que necessita aquest relleu generacional. I el que volem és compartir les nostres experiències en la vida política amb totes aquestes persones joves que han donat el pas i de les quals estic superdesvenit, des d'Irene Vila, que també és d'Esvers i és la número 5, fins a Xavier Frasquet, que és una persona molt activa en tot l'associacionisme, tant en el món faller com en l'associacionisme del Grau, com moltes i moltes altres persones, Nacho Llopis, Maria Salvador, fins a arribar a aixes 12 persones menors de 30 anys, que la veritat és que ve a Descalç, per exemple, que és també una enginyera de telecomunicacions, Vladimir Nikolaev, un metge d'atenció primària en l'actualitat, també tots menors de 30 anys i tots els que la resta que ens acompanyen, molt content. I també això combinat amb 11 persones majors de 60 anys que aportem ixa experiència. I com tu has dit, de tots els barris. Tenim en el número 7, que ja s'ha presentat, a Sandra Milena Ramírez, que ha sigut presidenta de l'AMPA del Cervantes, una persona molt activa, ahir la vèiem com a voluntària en la cursa de la dona, porta 12 anys de voluntària en la cursa de la dona, sempre ha sigut un puntal ahí i en tot el que faci falta col·laborar en el benestar de la ciutat, o Maria Dolores Sendra, o Ivan Merí, o altres que anirem desgranant al llarg de l'entrevista, al llarg d'estos dies, i que la veritat estem molt contents d'haver aconseguit esta llista perquè representa, com bé has dit, totes les generacions, tots els barris de la ciutat i persones amb una major o menor trajectòria, però sempre basades en els pilars de la nostra candidatura. I els pilars de la nostra candidatura són el bé comú, la participació i la transparència. Això ho hem demostrat en la nostra gestió, en l'Ajuntament, en les diverses etapes en què hem estat, i és el que la nostra carta de presentació, òbviament, que donem a la ciutadania. El bé comú sempre serà el nostre eix clar, la participació i la transparència. I ho hem demostrat en un cas com Sancho Llop. Sancho Llop, que hem desbloquejat, i és un tema que he portat personalment durant aquesta legislatura, l'hem desbloquejat en aquesta legislatura, necessitàvem desbloquejar Sancho Llop, però això s'ha fet tenint sempre present ixe bé comú, no els interessos d'uns actors o d'uns altres, amb participació i, en aquest cas, amb diàleg constant amb tots els agents per arribar a ixe consens. I amb transparència, auditoria, una auditoria que es va fer, i, evidentment, tenint en compte l'opinió de tots els implicats. Un tema que havia estat conflictiu i que hem aconseguit desbloquejar per al bé de la ciutat, perquè ixe és el nostre objectiu, aconseguir els majors guanys perquè totes les persones de Gandia visquen millor.
Vaig a l'últim que ha passat des de cap de setmana. Dia vostè que ahir fer una reunió de treball de tot l'equip, però divendres era la inauguració de la seu electoral en la plaça Escoles Pies. Vostè parlava abans d'una injecció d'energia. Tota aquesta gent, més de 250 persones que es van reunir allí, li van donar aquesta injecció d'energia també? Ens van donar les 250, perquè va ser, en sociologia diuen, un efecte de demostració. Tu parles un a un, cadascú té un àmbit de relacions i necessiten llocs de espais comuns per a comprovar que no són dos, que no són tres, que no són quatre, que no són només 250, que en són molts més. I torno a dir, amb un ambient de llibertat, amb un ambient d'il·lusió, amb un ambient que de tenir les coses clares per a seguir construint la ciutat amable a la mesura de les persones, que s'ha demostrat en part en les àrees que hem portat nosaltres en esta legislatura. I a més, amb una visió transversal, tant de barris com de, en teoria, etiquetes ideològiques. A veure si ens entenem. Normalment tendim a classificar en etiquetes. Ja he comentat adés que la nostra etiqueta és el bé comú, la participació i la transparència. Això és la nostra única etiqueta i el servei a Gandia sense dependre de ningú de fora. I en aquest acte van donar suport gent com Ciro Parmer, cap de llista de Demòcrates Valencians i el regidor de l'Ajuntament, Àngel Martín, cap de llista de Podemos en les passades eleccions, gent com Joan Martí, amb qui vaig compartir en el 99 una aventura també política important, o els meus amics i companys regidors Ferran Martínez i Vicenta Ferrer, que també hi estaven, i molta altra gent que no sabia que donava suport al projecte, igual que aquell amb qui va coincidir en ixa nit, diríem que especial, no? I en aquest sentit va ser una injecció d'energia per a tots per afrontar aquests 30 dies que, evidentment, nosaltres som una candidatura, com que no tenim aparells de partit, no tenim els recursos que tenen altres, però bé, tenim la il·lusió, les ganes de treballar per Gandia, i això no ens ho lleva ningú. Vostè dia en una frase, quan es dirigia divendres al públic, feia il·lusió a una frase que dia per la coherència en el dia a dia i en la política. Això què significa? Jo crec que això ho va dir Laura, eh? De tota manera ho haguera pogut dir jo. Vaig comentar també aquest dia que estic acostumat a parlar l'últim i, per tant, a que diguin les coses, evidentment, com compartim manera de veure la política, manera de veure la ciutat, és normal que certes idees i certes maneres d'expressar-nos coincidin, però, evidentment, hi ha coherència. Vull dir, i la coherència és la llibertat. Este projecte havia d'eixir. Este projecte havia de construir-se davant la incredulitat d'alguns. Per què? Jo ho comentava jo fa un temps. Perquè està d'acord amb la nostra trajectòria política vital, que ha sigut sempre d'intentar que ningú es quedi darrere, intentar ser la veu dels que no la tenien. Jo recordo ara campanyes veïnals o com a membre de l'associació de veïns, en què això era fonamental, i d'alguna manera esta candidatura respon a eixa mateixa necessitat vital. Aquesta és la nostra trajectòria vital, la meua, la de Joan Francesc, la de Laura, la de tants majors que ens acompanyen en la llista, com l'últim número, Juan Barrantes, un històric que ja va militar en la clandestinitat en els anys 60, i que, evidentment, el que volem és ser el nexe d'unió amb les generacions que venen darrere, amb el que puguem aportar-les i amb el que este projecte pot aportar de novedós, de no encarcarat, de no dependent d'interessos que no són exclusivament els de Gandia i de les persones que ho necessiten. Parlem de projectes, de tot allò que es presenta durant la campanya electoral. No sé si projecte Gandia porta el que diguem sempre els mitjans de comunicació, algun projecte estrella
que vulguin portar endavant, o és qüestió més de xicotetes coses que sumen? Xicotetes coses, i en aquestes xicotetes coses estan també els projectes estrella. Jo penso que aquesta legislatura ha de ser la legislatura de les comunitats energètiques locals. Tenim exemples. El polígon Alcoldar és un exemple d'aquesta comunitat energètica industrial capdavantera, però nosaltres el que pretenem és un impuls, ja ha començat un poquiu tímidament en esta legislatura, però un impuls perquè això es trasllade a el rebut de la llum de cada un. Mitjançant eixa aportació, eixa generació d'energia renovable que a partir d'instal·lacions municipals, però també pensant on i com es podria aconseguir aquesta generació d'energia. Esta legislatura serà la legislatura d'això. I ho parlaven, mira, precisament en la reunió de treball que van tindre en FAES, que van portar al president de la Comissió d'Indústria, Comerç i Turisme, perquè nosaltres som de Gandia, però tenim contactes i som el lligam en contactes en tots els que es puguen ajudar a Gandia, perquè aquest és el nostre objectiu. Ho parlaven, precisament, Joan Capdevila va ser el que va propiciar aquesta esmena de 2 quilòmetres d'abast des de la generació de l'energia perquè es pugui aprofitar en els diferents domicilis, en els diferents comerços, en les diferents indústries, que ha sigut un avanç perquè abans estava en 500 metres i reduïa molt la possibilitat de compartir aquesta energia barata amb els domicilis, i aquesta proposta d'ampliar a 2 quilòmetres fa que ens haguem de pensar seriosament de construir implementar aquestes comunitats energètiques d'abast de barris, podria ser, en col·laboració també en el sector privat. Hi ha propostes que han sorgit de FAES en aquest sentit també per a ajudar a rebaixar la factura dels comerços, però nosaltres no ens limitem només als comerços, sinó també a tota la ciutadania. Hem d'aconseguir rebaixar aquest preu de la llum. Sí, estaria bé, perquè els preus estan pels núvols. Clar, i a més a més, perquè forma part també del nostre ADN i de la nostra manera de ser, que és, evidentment, lluitar contra el canvi climàtic. Els nostres fets. Vull dir, quan parlem, així no estem parlant de paraules, quan he parlat de bé comú, participació i transparència, és el que hem demostrat amb fets, no és un eslògan. A mi no m'agrada parlar en eslògan, perquè durant molts anys vaig comentar 1984 i té una frase George Orwell ideal de crítica a eixa societat. No tenia un pensament que no fora un eslògan. Evidentment, jo rebutge qualsevol esloganització de la política. Les paraules han d'anar acompanyades amb fets. I per això és important que el projecte Gandia siga la força decisiva del pròxim govern del Serpis, perquè estem ahir per a donar eixa altra manera de fer política, però en eixe marc de la ciutat amable, que també hem aconseguit, i penso que hem tingut una part important per aconseguir-ho durant aquesta legislatura. No dubtava, vostè parla de lo de les comunitats energètiques, no dubtava que la sostenibilitat la portaran per bandera en els terrats verds, també. Clar, això se m'havia passat, gràcies, Rocío, perquè evidentment, veges tu, està allò dels terrats verds, evidentment, però també en el corredor verd, per exemple, de la UIR, com sabeu, ha sigut gràcies a eixa gestió que vam fer per canviar els usos en una parcel·la i fer-los hotelers i aconseguir gratuïtament per a la ciutat una àmplia franja de la UIR per a aquest corredor verd que també va en aquesta línia de lluitar contra el canvi climàtic i de renaturalitzar la ciutat en tot el que això significa. Part important també per a la ciutat són els sectors turístics, tot el que dona, tot el que aporta a l'economia de la ciutat. Alguna proposta en matèria turística? Bé, seguir treballant. A veure, la proposta estrella seria, escolta, ja està bé. Mira, també vaig dir en eixa, es va estranyar, en la reunió que no tinguérem les competències de costes. Ja està bé. Per a posar una llum has de fer una instància a un senyor que està en Madrid i que li ve això
molt, no sé... Que no coneix la realitat. Ni té pressa, perquè els tempos de l'administració semblen allò que deia Manuel Castells de vegades, un temps glacial, de temps. I això, els que som, els que venim d'un altre món, del món de la vida diferent, ens xoca molt perquè dic, això per què no solucionar? Doncs els tempos dels ministeris són extremadament lents. I, per tant, jo crec que la competència de costes ha d'anar a la Generalitat Valenciana i bé, i nosaltres ho intentarem, dirà, però tu no tens representació en Madrid, és que l'antiguda tampoc ho hem aconseguit. Per tant, a la millor, nosaltres, com que ho tenim com a irrenunciable, ho aconseguim de mil maneres, perquè han d'anar tots junts. Perquè una altra cosa important de Projecte Gandia és que pot posar en acord a totes les forces polítiques. I per això... És important el marc. I un marc important, encara, per a saber què volem de la nostra ciutat, és una altra proposta, com és la de fer un nou pla general d'ordenació urbana, on els usos estiguin clars, però on es busque el bé comú. I això ens comprometem a ser, diríem, el nexe d'unió entre les diferents propostes, tal com es va fer es va començar a fer en el 79. Nosaltres, com que tenim només com a premissa Gandia, ens oferim i proposem aquest pla general d'ordenació urbana perquè és un moment clau en què hi ha canvis radicals tant en el medi ambient, en el clima, com en les necessitats de la població, que fan necessari actualitzar i que siga la pròpia ciutadania a través dels seus representants, però també amb participació activa de cada un, qui decidisca com vol que siga la seva ciutat. No que vinga un inversor i amb interessos exclusivament particulars i vés a saber en quina repercussió en la ciutat, perquè això ho hem d'analitzar, i puga malmetre ixe marc que necessitem tindre clar i construir entre totes i tots. Parlant de turisme, un dels temes de debat en esta legislatura ha sigut esa taxa turística. Alguns partits s'han posicionat a favor, altres en contra. Des del Partit Socialista i des del PP han dit que no estan a favor d'esa taxa turística. En canvi, sí, Compromís. Projecte Gandia es posiciona en alguna d'aquestes maneres? Jo crec que tots anem per ahir a Europa i paguem la taxa turística sense que passi res. El que sí que ho farem serà amb diàleg amb els sectors implicats per a buscar el moment més adequat. Més adequat. Ara estem parlant de xifres d'ocupació espectaculars d'un estiu... Sí, d'esta Setmana Santa. D'un estiu que es preveu espectacular i, per tant, bé, si això es confirma en algun temps, evidentment seria... Moment de parlar. Però moment de parlar per a què? Per a veure la taxa turística i ja com pot afavorir precisament els nostres sectors generadors d'ocupació en turisme per a millorar l'oferta turística. I en aquest sentit jo crec també que podem arribar a un acord. Sempre que es busque el què. Com pot afavorir. Exacte, el què. I ahir arribarem a un acord segur, comprometent-se des de l'administració a aquest diàleg i a aquests objectius de la taxa turística. Per tant, seguim pensant, fixem-nos en l'eix de la nostra candidatura, bé comú, participació i diàleg i transparència. Doncs en tot això eixirà la decisió. Clar, sí. Jo personalment soc favorable a aquesta taxa turística, però amb els condicionants que hi ha, i des de Projecte Gandia pensem que és bo perquè si passa a tot Europa, evidentment sense perjudici del sector i per tant en continu diàleg amb el sector. Doncs esperem a veure com es desenvolupa això. I pel que fa al turisme, és important el turisme esportiu, per a desestacionalitzar. No només perquè tenim el pavelló Arena, sinó també perquè tenim un clima que en relació amb gran part del nord d'Europa és immillorable. Per això es busquen tots per haver d'entrenar. I per tant, hem de tindre un pla, ja venen molts equips ja a entrenar, però hem de tindre un pla per a que Gandia siga la ciutat de l'entrenament esportiu d'èlit del nord d'Europa. Per tot això ens falten millors connexions. En este cas,
un tema de debat també que ha sigut aquests últims mesos, aquest tren, tramvia, Oliva, Dénia, no sé cap a on va la postura de projecte. No, la postura és millorar les infraestructures. Clara. Com siga. Com siga, però clarament. Ho parlàvem també en aquesta reunió de treball que van tindre amb el president de la Comissió d'Indústria, Comerç i Turisme, i evidentment, en això, vull dir, els valencians, ja no només els gandians, hem de plantar-nos. Vull dir, no pot ser aquesta discriminació en infraestructures que tenim des de fa tants anys. No pot ser que la democràcia ens castigui d'aquesta manera, als valencians. I als gandians, la Safor. I la Marina Alta és una vergonya. És l'única comarca no connectada ferroviàriament d'Europa amb una densitat demogràfica important, econòmicament capdavantal, no només a nivell turístic, però també que, evidentment, és un clam al cel. Com ho hem de dir? Ja, mira, és que quasi des de xicotet, jo encara tinc la imatge del tren passant per l'actual Avinguda del Grau, el que delimitava Corea de la resta de Gandia, i jo encara he vist passar el tren, però la majoria dels ciutadans de Gandia no l'han vist passar mai, cara d'Ènia. I això és una vergonya. I, evidentment, és una vergonya que no hi hagi una priorització amb un desdoblament de la línia Cullera-Gandia, perquè estem a favor del transport públic i estem a favor de la lluita contra el canvi climàtic, i per això és fonamental. És fonamental aquest bon servei públic i considerar la Safor en tema d'infraestructures com a prioritari. I una connexió, la connexió millor possible amb l'AVE, perquè la nostra estructura productiva siga competitiva. La indústria és un... I la promoció de la indústria és un altre dels nostres punts imprescindibles i fonamentals. Ho hem demostrat. Hem demostrat amb totes les ajudes que hem aconseguit amb l'IBASE, hem demostrat amb aquest desbloqueig de Sancho Llop i aquesta col·laboració, evidentment, i d'això cal reconèixer el gran paper que han fet els FAES per aconseguir aquesta subestació elèctrica, però hem d'aconseguir més sòl industrial i mancomunar-nos també en polígons de la comarca. Gandia ha de ser capital de comarca, també sent la punta de llança d'eixa industrialització, una industrialització neta, generant ocupació de qualitat i tot l'any. I això és fonamental perquè millora el nostre nivell de vida. Fonamental perquè ve també de la mà de les infraestructures, perquè no hi ha manera de millor impuls a aquests sectors productius que millors infraestructures, millors connexions, millor sostenibilitat, etc. Efectivament. Les infraestructures i tot allò que puguem ajudar amb el nostre treball, els nostres contactes, perquè això siga una realitat, però tindre clar el marc. I per això també el Pla General d'Ordenació Urbana s'ha de fer amb vista a les necessitats. Si necessitem més sòl industrial, s'ha de pensar i és el moment de pensar, no estar un poquet a expenses de les inversions, la majoria de les quals benvingudes siguen. Parlava abans vostè de ser decisius a l'hora de formar govern després d'aquestes eleccions municipals. Després d'aquest 28 de maig, que saben que els temps que corren les majories absolutes són difícils, com es posiciona Projecte Gandia de cara a uns possibles pactes postelectorals? Nosaltres tenim l'eix clar. L'eix clar del bé comú, participació i transparència, i hem estat al govern del Serpis. I hem estat al govern del Serpis, per tant, som valedors d'aquest govern en la mesura en què la nostra aportació ha fet que el govern dels Serpis siga d'una manera determinada. En aquest sentit, apostem per aquest govern dels Serpis sempre que complisca els requisits que hem estat comentant. Jo estic convençut que serem decisius per a conformar-lo i seguir construint aquesta ciutat amable, aquesta ciutat emprenedora, aquesta ciutat a la mesura de les persones, que una part de la qual ja estem començat a fer i que no depenga de ningú de fora.
Este últim mes, la veritat és que s'ha demostrat també que n'hi ha dos maneres d'entendre la política. Només els interessos de Gandia o dependre de decisions de despatxos partidistes, i nosaltres som la garantia que només els interessos de Gandia són els que estaran damunt la taula. Pues com no depèn de ningú de fora, depèn de Ciutadans de Gandia, Josep Alandete, sort en esta nova aventura de Projecte Gandia, i els Ciutadans triaran aquest 28 de maig quin és el suport que li donen al projecte. Efectivament, i jo evidentment convido a tota la ciutadania a acostar-se a nosaltres. Tenim el local a la plaça de les Escoles Pies número 5, i que bé, que s'acosten i que xerren amb nosaltres, que és el que ens agrada, per a compartir les seues inquietuds. I efectivament, el 28 de maig es decidirà el que vulgui la ciutadania, i serem, passe el que passe, igual el 28 de maig com el 29 de maig. Que no canvien. Gràcies, Josep Alandete. Moltes gràcies, Rocío, per la teua amabilitat, com sempre. Pues nosaltres seguirem pendents d'aquestes eleccions, d'aquest camí cap al 28 de maig, durant aquests 35 dies que es queden per davant, i, per supost, després, per a veure com es configuren tots aquests governs. Moltes gràcies, els espero la pròxima setmana.